La primera de les manifestacions en defensa del manteniment del grup de P3 de l'Escola Saltells, que la Generalitat ha anunciat que suprimirà el curs vinent, va recórrer ahir els carrers de Cerdanyola amb una crida a que tota la comunitat educativa de la ciutat, famílies, alumnes, docents i professionals del sector, es sumin a la protesta. La manifestació va enllaçar l'escola amb l'Ajuntament, presidida per una pancarta que portaven alumnes de primària del centre amb el lema «Salvem l'escola pública». A l'arribar a la plaça de Francesc Layret, es va llegir un manifest que insisteix en la defensa de la qualitat educativa i la baixada de ràtios a les aules com a alternativa al tancament de línies educatives al centre. Pensem que no s'hauria de tancar cap línia de cap escola pública de Cerdanyola, ni d'enlloc. Apostem per una baixada de ràtios de forma homogènia i planificada en les línies existents. Això permetria una millor atenció a l'alumnat, sobretot a la diversitat d'alumnat que tenim a les nostres escoles, alhora que permetria a les persones docents desenvolupar millor la seva tasca i poder innovar. El manifest de la protesta es posiciona totalment en contra que es mantinguin les línies a les escoles concertades de barris amb poca densitat i considera inacceptable la forma d'actuar del Departament d'Ensenyament comunicant el tancament amb dades totalment subjectives, ja que no s'han fet basades en dades de preinscripció. A més, apuntant que la Generalitat ha jugat amb les famílies i pot trencar un gran equip de mestres i professionals amb projectes nous d'innovació educativa en marxa. Encara no hem fet la preinscripció. No poden dir encara com resultaran els números. Primer hem de fer la preinscripció, no primer voler tancar. A més, han jugat amb les famílies. Les famílies han perdut el temps il·lusionant-se en anar a jornades de portes obertes. Han perdut el temps il·lusionant-se pensant en una escola del seu barri on les places ara es veuran reduïdes a la meitat i que només puguin anar-hi els germans dels nens matriculats actualment, a l'escola Saltells en concret, amb germans ja omplim una aula. Deixem el barri sense oferta. Per altra banda, pensem que el tancament d'un grup de Saltells pot trencar un gran equip de mestres professionals. És una plantilla estable, amb projectes nous d'innovació educativa en marxa, que perillaran amb aquest tancament. Des dels Saltells, subratllen que es tracta d'una escola inclusiva i reformada fa 10 anys amb unes instal·lacions modernes. La comunitat educativa manté la recollida de signatures de suport al manteniment del grup de P3 a l'escola Saltells i anuncia una nova manifestació a la tornada de Setmana Santa, el dia 5 d'abril.